El govern gestionarà per l'any que ve 4.240 milions d'euros, 205 milions més que el 2015. Això és un augment del 5%, convertint-se en els pressupostos més elevats de la història de la comunitat autònoma. Aquest pressupost el que reflectirà és una redistribució de la riquesa, una lluita a combatre la desigualtat i treballa per la cohesió social d'aquest territori i d'aquestes Illes Balears. Concretament, el pes de la despesa social representa el 60% del total, amb 2.549 milions. La resta de partides sumen 1.791 milions. Desgranant aquesta despesa social, destaca l'increment de salut, que amb 1.389 milions n'hi afegeix 73 respecte als comptes d'enguany. Educació té 41 milions més, serveis socials en suma de 7 més i polítiques d'ocupació 10. Dins d'aquestes partides ja estan contemplats 20 milions d'euros que aniran destinats a l'anunciada renda social. Pel que fa a la despesa del capítol de personal, suma 1.356 milions i puja un 7,6%. Això és perquè recull més professionals, educació i salut, bàsicament, com hem explicat que són les polítiques, una de les polítiques perquè s'aposta en aquest pressupost. A part d'això, també tenim un retorn dels drets, com per exemple la paga extra, que se va de treure l'any 2012. Això també aquest pressupost ho recull. Però a més, també inclou la pujada d'un 1% en del sou dels funcionaris i l'acord arribat ahir mateix sobre el pagament de la carrera professional. Per altra banda, en matèria de despeses, el govern preveu per l'any que ve destinar 300 milions d'euros als consells, cosa que representa un augment del 16%. Els pressupostos per al 2016 augmenten perquè l'executiu preveu tenir més ingressos. A través d'impostos o taxes confien a obtenir 3.221 milions d'euros, 243 més que enguany. Els tributs cedits, com el de la renda i el patrimoni, augmenten en 140 milions gràcies a la pujada en determinats trams. Els tributs propis s'incrementen en 50 milions per la recaptació prevista de l'impost turístic. I el finançament autonòmic augmenta en 144 milions per la millora de la liquidació del sistema. En canvi, els ingressos per taxes davallaran 1,5 milions. Baixen bàsicament perquè la targeta sanitària serà gratuïta a partir de 1 de gener. Per tant, això contribueix també a facilitar la sanitat universal i gratuïta per tothom, i per tant la targeta sanitària a partir de l'any que ve serà gratuïta, i així ho recull el text del pressupost. Les principals novetats en matèria tributària consisteixen en l'increment de la pressió fiscal per a les rendes més altes. El govern preveu apujar l'IRPF a partir dels 70.000 euros de renda, augmentar l'impost de transmissions patrimonials a un tipus de gravamen d'un 11% a aquelles adquisicions de béns immobles superiors a 1 milió d'euros, i també augmentar el tipus impositiu a successions i donacions superiors a 700.000 euros. Aquest govern no fa una pujada d'impostos, sinó que fa que les rentes altes contribuesquin més perquè són les que tenen més recursos. Nosaltres veiem, no és una, política fiscal redistributiva, i el que nosaltres hem procurat molt bé és que afecti a les rentes altes. Això en el cas d'IRPF és un 2% de les rentes. Els pressupostos preveuen que l'endeutament augmenti en 1.000 milions d'euros.